Aviam, gent, estic aquí prenent alguna cosa i tinc una notícia d'aquelles, jo què sé. Per un cantó sembla bona, però per un altre tampoc no li dono gaire importància. I és que estic aquí acompanyat per un personatge que vosaltres em sembla que us en recordareu, suposo. El tinc aquí al costat. I em sembla que es vol dirigir a tot el club de fans del Facebook, que encara perdura per el que em pregunteu tant per aquesta persona. I ara, sense més preàmbuls, ja us passo amb ella, aviam què us té que dir. Aquí la tenim. La senyora Hermínia, la marona de tots, del Facebook. Pues no huelo mal. Què els hi vols dir a la gent del Facebook, al teu club de fans? Va. El meu club de fans, que us tenia molt vistes amb les pel·lícules que feia el Miquel, però ara no és que ja s'ha acabat. Desitjo que tingueu salut, tot plegat, i salut, Jo estic molt bé, me trobo molt bé, i ara tinc una alegria tan gran de què ha passat tot el dolent que he passat. Perquè em pensava que això no es podria arreglar. Bueno, ara ja estem sortint una mica del forat, Sí, i que duri. I tu estàs molt guapa, que no t'havíem vist amb aquest pentinat. Bueno, sí que et van veure, que vaig posar unes fotos que em va enviar la Marta. Mira que guapa, mira quin pentinat més ondulat, més xulo, Sí, va. Com jo, mira jo el pentinat que porto jo també. Vaig rapat com... Bueno, jo desitjo que tingueu salut tots plegats, I gràcies per tot, Gràcies per tota la gent que m'ha preguntat a mi, no hem parat de preguntar com està la Marona. Què saps de la Marona? Jo no podia dir perquè ja sabies que no ens veiem gaire. No, perquè la Marona. No teníem gaires notícies un de l'altre, perquè jo teníem que mantenir les distàncies, però... Ara que ja estic eixerit, que vaig menjant, ara torno a menjar. Torno a recuperar la gana, estic una mica més... Hem d'esperar perquè falten proves, però bueno, millor. No miris avall, deixa el sobre aquest. Estigue't per allò, que és un moment important. Bueno, què més? Això... Que jo no arribava a pensar que això arribaria a arreglar-se. Bueno, s'està arreglant tot. Tots els conflictes de família al final es poden anar arreglant, poder no del tot, però almenys posar la part de cadascun. I jo sí que és veritat que aprofito la benentesa, tinc que demanar disculpes, perquè amb els meus germans també és veritat que he tingut un comportament incorrecte, però ja els hi vaig dir amb ells que també sota la pressió de tot el que m'estava passant ho vaig pagar a vegades amb excés. Amb mi, perquè rebíem tots tres a mi, que si jo era una d'allò. Bueno, no passa res, ara això ja és passat, ja està. Ara ja, jo sé que tu amb el Xavier, amb el meu germà mitjà, posa-la amb el foc, estàs atesa com una reina, estàs cuidada. Està, i tant. A Corbera, a casa amb els teus nets i amb l'Agustí i la teva jove, la Marta, també. Com una reina. Vull dir que ho haig de reconèixer, que això em vaig equivocar i he fet contestacions i coses que poder no han sigut del tot correctes. I com que és veritat que el Xavier i l'Agustí i tothom es mereixia una disculpa, i què més que fer-ho públicament i reconèixer que jo m'he equivocat, però s'han equivocat tothom, perquè aquí es va equivocar tothom, i jo en part m'he equivocat. No, sí, perquè estem en un bar i llavors no se sentirà. No, que d'aquí darrere també hi ha l'home. Ho dic, demano disculpes al meu germà mitjà, al meu germà gran. Això ho has de dir amb ells. Tots els comentaris que vaig fer amb accés, vaig fer comentaris molt lletjos. Amb ells no els hi has dit això. Sí, els estic dient, mama, si és una manera, això ho veurà el Xavier també. Bueno, tu ja d'allò. Escolta, i ara tu estàs bé, estàs ben cuidada, ben alimentada, ben atesa pels metges, que totes les coses de curar i tot. I contenta, estàs feliç ara? Ara estic feliç, he plorat molt, sense dormir i he plorat molt, totes les nits. Perquè pensava que me n'aniria d'aquest món i això no estaria acabat. Jo, mama, també encara de vegades penso que tampoc no d'allò, però bueno, s'ha de ser positiu, vinga, va. Va, tu. Bueno, va. Vale, records a tota la gent del Facebook el teu club de fans, no? Va, vinga. Records el teu club de fans del Facebook. Records a tots, sí. Salutacions per tothom, Sí. Una abraçada, petons, i que anirem fent algun vídeo de tant en tant, perquè estiguin ells una mica... No vagis. No. Se t'avala, ara ja se t'avala, ja. Bé, us desitjo molta sort, i molta salut. Us desitja molta sort i molta salut, que ha caigut una cadira i no se sentia res.
Bueno, què més tens que afegir? Mira quines mans tinc. Oh, quines ungles més boniques. Com les meves, vaja. A l'agost, si Déu vol, que jo pensava que no hi arribaria i ara desitjo que hi A arribi. l'agost en fas quants? Digue'ls-hi. 90. Quin dia els fas d'agost? Ja no me'n recordo. El dia... El 12 no. El No. 12 era el papa, no? El 12 d'abril. No, jo em sembla que és... Oi, ho tinc apuntat. El 21 o 22? Por ahí, poder. Em sona el 20 i pico, no? 90 anys aquí la mandanga aquesta, I porto 12 operacions. 12 quiròfanos al meu cos. Entre cames, els fills, les 3 cesàries, i porto moltes coses. Els ginolls també. I aquí segueixes donant pel cul, tu. No, donant pel cul no. És a Donant pel dir... cul no. No, això no. Bueno, estàs contenta, no? Que ens anem veient. Jo ara he fet una fanta de taronja, jo s'ha pres un cafetet. Estic contenta, però ja només desitjant que duri. Ensenya'ls el mòbil nou que tens, va. Ensenya'ls el mòbil que et vaig comprar. Que duri. Posa'ls-hi. Mira quin mòbil més xulo. Ole, amb números ben grossos i que se sent molt bé. Vinga, va. Vinga, va, petons, envies ja i ens despedim. Ja. Petons, salutacions a la Marona. Prou, tant. Vinga.